Una persona que ha estat amenaçada durant molt de temps pel simple fet de posar-se al costat d'un policia portant un nas de pallasso. Finalment, el dia de Sant Jordi, quan havia d'anar a declarar, el jutge va arxivar el cas dient que no veia delicte d'odi. Molt bona notícia, però aquesta persona ha estat intranquil·la durant molt de temps i això no té nom. Per altra banda, la Fiscalia General de l'Estat ha tornat a enviar una nota de premsa preventiva per advertir de les conseqüències de les manifestacions convocades pels CDRs davant de les seus de les fiscalies de Catalunya. Els CDRs van demanar que tothom portés un nas de pallasso en suport al pallasso i regidor d'Esquerra, Jordi Pessarrodona. La nota de la Fiscalia qualifica de intolerable los actos que pretenden condicionar el ejercicio profesional de los miembros del Ministerio Fiscal. També demanen que els Mossos d'Esquadra impiden cualquier alteración del orden público. Marca Espanya. Des del grup de treball de les concentracions a la presó de Tarragona, pels nostres nassos i pels de tothom, continuarem endavant les nostres protestes pacífiques i performàntiques fins que sigui necessari. Amb tots vosaltres, Jordi Pessarrodona. Bé, bon vespre a tots i a totes. Primer, les primeres paraules són de condemna absoluta a aquest judici que hi ha hagut a la manada i que han sortit només com abusos, quan és una violació extrema. Per tant, un moment que encara no he acabat, sisplau. Vergonya absoluta perquè aquí hi havia un guàrdia civil i un militar. I entre les notes que hi posen diuen era un guàrdia civil fora de servei, però tenen la cara molt dura perquè els guàrdies civils del SASO van dir als advocats que un guàrdia civil és 24 hores guàrdia civil. Per tant, aviam si ens entenem. Aquesta és la justícia que tenim a Espanya i per això la condemnem i per això volem marxar d'Espanya. Bé, us vull explicar breument, intentaré. Primer, veieu que porto una jaqueta groga, el groc que està prohibit. Vaig decidir, després de la repressió amb la qual em van sotmetre, que tot això ho convertiria en un petit monòleg i tots els diners que es anessin recaptant, perquè això és culpa de l'alcaldessa de Montesquieu, que em va dir, hauries de transformar-ho en una mica de to d'humor, i em va agradar molt que ho fes, i ja en veureu alguns, perquè realment fa riure, com ha dit el company d'Esquerra Republicana. I tots els diners que recapten van a caixa de resistència, al 100%. Al 100% perquè mai podrem pagar els advocats que ens treuen d'aquests atzucats. En a mi, a Manresa, estan fent una feina realment memorable i vau veure que van interrogar un tinent de la Guàrdia Civil que va venir l'1 d'octubre a Sant Joan de Vilatorrada i va desmuntar l'informe absolutament fals en el qual es basaven els fets contra mi de la mateixa Guàrdia Civil. Per tant, de veritat, un fort aplaudiment a tots aquests advocats que s'hi deixen la pell. Això ens fa grans com a país. Però vaig explicar una mica els fets. Em remonto l'any 1993. Amb la nostra companyia, la companyia Gok i Magok, ens vam anar a Croàcia i a Bòsnia, a Bòsnia i Hercegovina, a la ciutat de Mostar, on anàvem a actuar. A la frontera entre... Era la tercera expedició de pallassos després que la fundés el Jaume Mateu, el Tortell Poltrona. Tots coneguts. Fa 25 anys. 25 anys enrere. A l'any 93 ens trobem davant de la frontera Bòsnia-Herzegovina amb Croàcia, dos soldats croats armaris com aquest guàrdia civil que també vaig plantar al Departament de Governació. No es creien que siguessin claus. Ens anàvem mirant amb ell i dèiem claus, claus, sans frontier. Volem entrar, volem anar a actuar, jihihi, una amb el monocicle, l'altra es va posar a xanques i els tios estaven clavats allà. Només se'ns va acudir llavors amb un altre clau
de la companyia, que és en Pep Callau, actualment speaker del Barça. Ens vam posar el nas de pallasso i ens vam plantar al costat d'aquell soldat i vam estar com dues hores. Bueno, feu. El soldat cada vegada estava més nerviós. Anava mirant, se li escapava el riure. Ens anava mirant i nosaltres allà pel plantats amb el nas de pallasso. Al final, per l'últim comandament, ens va mirar i va fer... Ah, això, típic, eh? Aquest gesto, tireu. Ens van carregar el material i vam entrar a Bòsnia i Herzegovina. 10 dies vam estar actuant allà i no hi va haver cap tipus de repressió. També la inconsciència, també us vull dir que ets molt més jove i signes un paper quan entres, no sé si ho sabeu, si heu anat mai a un treball amb una ONG, en països en conflicte, tu signes un document que si passa alguna cosa amb tu ningú reclamarà per tu, perquè hi vas sota la teva responsabilitat. Doncs no hi va haver cap repressió. També com a anècdota us vaig explicar que ens vam trobar els soldats espanyols a Mostar. Hi eren, us en recordeu? Cascos blaus de la ONU. Ens van veure la matrícula de Barcelona i ja sentim, compatriotes! I dic, hòstia, on? On són aquests, els compatriotes? Ostres, quin susto em van fotre amb això de compatriotes, saps? Però bueno, vam anar allà parlant i ens van dir, esto nosotros lo arreglamos sin nada, però sí, textualment, eh? Porque esto es una mariconada, amb aquestes paraules, no les he oblidat mai. Diu, nos hacen estar aquí dentro de la tanqueta por pura estadística. Estamos francotiradores que los vemos arriba en las ventanas y cómo van pelando a la gente. Y a nosotros solo nos dejan hacer hoy 3 muertos, hoy 2. Y como vemos dónde salen los disparos, mira lo fácil que sería. Liamos la tanqueta y le pegamos un pepinazo y patam, a tomar por culo. Així era el pensament dels soldats espanyols de la ONU. De veritat, eh? Any 93. Però han passat els anys i us ho dic sincerament, jo em vaig pensar que estava en un estat democràtic. Amb els anys, Pallassos Sense Fronteres i una altra associació que es va crear a Anglaterra, que es diu Clown Army, que us convido a tots a buscar aquesta pàgina web de Clown Army, veureu que hi ha moltes reivindicacions dels pallassos quan hi ha qualsevol època conflictiva. Guerra de l'Iraq, per exemple, clowns que han anat a protestar per la guerra de l'Iraq, o qualsevol manifestació, sobretot a Anglaterra, Bèlgica, Alemanya, que és on més s'ha fet. Davant dels antidisturbis, per exemple, veureu fotografies d'algun clown traient la... bueno, fent-li, netejant la visera d'un antidisturbis, un altre amb l'escut fent-li un petó i deixant-li marcat el llavi del clown, o tots els antidisturbis a punta d'això i un clown fent bombolletes a davant. Val? Per què? Per què es fa això? Per desactivar precisament aquesta agressivitat. És una imatge duríssima. És un cos militar a punt d'entrar en acció, no? I amb això, bé, és una protesta pacífica. Mai hi ha hagut ni un denunciat, ni un detingut, i sempre s'ha acceptat com aquesta protesta que és el que és. Lliure exercici de la llibertat d'expressió i lliure exercici de protestar pacíficament, aquesta revolució pacífica, que és el que vaig pretendre. No? També tinc de dir que això també ho vaig fer a Brussel·les al costat d'un soldat d'aquests armadíssim, també la veureu aquesta fotografia, que també està per rodant, també molt armat, i amb ell se li veu tapat fins aquí, perquè anaven tapats, després dels atemptats que hi van haver a Brussel·les, aquesta gent va molt armada, però se li veu amb els ulls com se li escapa el riure quan ja em poso amb el nas de pallasso, aquell dia portava una barretina, més o més, pallasso amb barretina, i em mira i se li escapa una mica el riure, se li veu molt amb els ulls. Jo pensava que passaria el mateix al Departament de Governació. Què va passar? 20 de setembre. 20 de setembre comença a córrer per les xarxes que han ocupat, han anat a la Guàrdia Civil, han entrat al Departament d'Economia i al Departament d'Exteriors. El recordarem molt aquell dia. Les xarxes convocaven gent als dos llocs. Jo treballo a Barcelona en una fundació, molt a prop de la Via Laietana. Me'n vaig cap a la Via Laietana i veig que el Departament d'Exteriors del Romeva, del Raül Romeva, malauradament també un dels represaliats i tancats, actualment a Estremera, aquell departament hi havia molta gent ja davant del departament protestant, perquè allà hi ha comissions obreres, també havien baixat a protestar per aquella investigació, bueno, i tot el que van fer, no? Que va entrar, el que van dir la policia judicial. I economia hi havia molta gent, cada vegada n'hi havia més.
però també havien anat a Governació i aquesta va passar més desapercebuda. El Departament de Governació, que també està a Via Laietana, només hi van anar 10 guàrdies civils. 10, que Déu-n'hi-do, però no van anar a agafar res. Només van treure la consellera Borràs, estava fora al carrer, i hi havia també l'exconseller Baget, el recordeu, aquell que va plegar uns dies abans de... però que el va substituir, em sembla que va ser el Santi Vila que el va substituir amb ell, i el Lluís Puig va ocupar el lloc del Santi Vila. Em sembla que anava així. Bé, doncs ells em van comentar, només ens han tret aquí fora i aquí no venen a buscar res. Diu, aquí hem vingut només per dir que això és territori nacional. És el departament, no oblidem, que controla la seguretat del país. Mossos, cossos de seguretat, emergències, ADFs, tota aquesta gent. Per tant, que a mi em va semblar indignant. Em va semblar absolutament indignant això. I què passa? Què faig? Jo sempre la cartera porto al nas de pedaço. Aquest, que està molt gastat, està negre, de tant que me l'he posat des d'aquell dia. I només em va acudir per plantar-me en aquella posició que heu vist tots, primer uns metres per davant, i en protesta pacífica. Hi havia molta gent que anaven dipositant flors al terra i anaven dient, nano, posa't a la paret. Jo pensava, sí, home, i em foto un cop de colze i veuràs tu, no? Però sí que vaig veure que un altre noi s'hi va posar a l'altra banda i dic, calla, em trec l'iPhone de la butxaca, li deixo amb una senyora, com ara aquesta senyora, li dic que pot anar tirant fotos. Ella podia haver marxat amb l'iPhone, eh? I encara la peitaria ara. Però no, m'ha anat tirant fotos. Em va anar tirant fotos molta seqüència. I em vaig plantar al costat del Guàrdia Civil. 3 hores de guàrdia, en aquella posició. L'he vist a totes. És icònica, ja. I jo no vaig veure que venien periodistes, que venia molta gent i que anaven tirant fotografies. Els anaven canviant, això no sé si ho sabeu. Hi ha una foto que el Guàrdia Civil és diferent. I portaven el Velcro aquí, ja us explicaré què va passar amb això també. Que també té tema, eh? Jo també sóc més passarell, sóc del Bages. Bé, doncs, anava estant de guàrdia allà, alguna senyora també em deia, xiquet, que ells els van canviant i en tu no, veu una mica d'aigua. Una ampolleta d'aigua. Menja alguna cosa, un palet de micado, no sé, cosetes així, que era clar. Jo me'n recordo de detalls d'aquests, però jo l'he plantat allà. Les cares d'ells eren un autèntic poema, no sabien què fer. Si hagués vist la cara del comandament després quan he analitzat les fotos, la que es veu del fondo, amb una cara que feia de puto payaso. Era així, eh? Però aquella cara no la vaig veure, sinó segurament no m'hi hauria quedat tanta estona. Entremig tot això es va anar viralitzant, però jo continuava de guàrdia. Jo encara hi era, val? Com que pensava que estàvem en un país democràtic, quan surt el de la World Chrome, ara us explicaré l'anècdota, que és la meva gran catàstrofe. Amb aquest que portava la càmera, us vull explicar abans que el CNI no us penseu que funcioni molt bé, eh? Encara estan buscant la primera urna, això ja ho sabeu. Això ja ho sabeu, que no n'han trobat ni una. Bé, doncs, a mi sí que em van caçar a Sant Joan de Vilatorrada. I amb les declaracions de l'altre dia, a més ho va reconèixer el tinent del comandament, que van venir directament a per mi. Això és molt fort, que ho reconeguessin públicament. Però sabeu per què em van conèixer? Per culpa d'aquesta càmera. Perquè com que em pensava que estava en un país democràtic, jo tan tranquil me'n vaig cap a la càmera del senyor i dic, em dic Jordi Pessarudona, soc de Sant Joan de Vilatorrada, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada i m'autoinculpo de seguir les urnes a l'únic que ja. Això vaig fer. La gran cagada. Aquí em vaig ensorrar, jo no ho sabia en aquest moment, però és culpa d'això. Imagineu-vos si ho vam tenir fàcil, de seguida em van caçar. Perquè després d'aquelles 3 hores van sortir disparats per un lateral, no van poder aguantar un pallasso i van marxar. I la Borràs em va dir, ostres, un nas de pallasso desactiva tot l'operatiu de la Guàrdia Civil al Departament de Governació. I llavors tranquil·lament me'n vaig anar a dinar
amb els companys de feina, i quan vaig arribar a la feina ja em deien, ostres, la teva foto, no sé què, no sé què, jo havia arribat a tothom, jo encara, i tenia no sé quants missatges, whatsapps, twitters, invadit, no? I entre molts d'ells, m'he passat 3 hores, eh? Hi havia una amiga meva d'Estats Units, que és clown, que viu a Nova York, i em diu, Jordi, què has hecho? I allà vaig prendre consciència de la força que tenen les xarxes. No n'era gens conscient, que podia ser una imatge viral. Bé, ho vaig portar bé durant tota aquella estona perquè eren molts missatges de suport. Però ahir al vespre, i aquí tinc la Carme, la meva parella, que ho va patir i ho hem patit tots aquests mesos. Des del primer vespre, Messenger, Twitter, Facebook, amenaces de mort, insults, unes aberracions tan bèsties. No vayas nunca solo, siempre con tu hija, per exemple. La meva nena té 9 anys. Val? Ojalá te mueras en una cuneta que necesites un guardia civil y ahí te desangres. Foro de guardia civiles, eh? Atenció, eh? Foro de guardia civiles, la majoria d'insults. Vaig començar allà a pensar, em sembla que tens un problema. I ho vam anar a denunciar a Mossos. Entrant a Mossos ja va ser espectacular, espectacular. Perquè quan entrava, jo entrava amb la meva denúncia d'insults i ve capturat i ve convertit en PDF tot el que em van demanar i que ho fessin. I entraves i pensaves, vas a la policia, no? I veiem què passarà aquí. I quan entro ve un mosso 2 vegades més alt que jo, gros, amb ell em diu, no, que ben petit que ets, tio, no, hòsties, però no ens entenen. I així es parlava, no ens entenen, és que jo els he dit, hòstia, no ho heu entès, allò és una protesta pacífica, collons, que condena, que... Ostres, que ben petit que ets, nen, deixa'm abraçar-te, hòstia, que deixa... Caram, això els Mossos, eh? 2 dies abans del referèndum era això. 2 dies abans. Quina emoció, no? I pensaves, ostres, estem visquent un moment històric. I llavors, el que heu viscut tots i totes, vam anar a fer moltes activitats als col·legis. Estaven ocupats els col·legis, teníem de fer activitats, bàsquet, costellades, calçotades, ho sabeu, no? Constantment, durant 48 hores. I arriba el matí del dia 1 d'octubre. Tot és una festa, apareixen les urnes, com van aparèixer tothom, recordeu aquests moments d'eufòria, d'abraçades. Arriba la notícia del cens universal. Us en recordeu d'aquell moment? Sí. Que maco que va ser tot allò, eh? Ens vam donar compte que érem un poble que els havíem enredat de dalt, no havien trobat ni una urna, no havien trobat res, a més, cens universal, es podia anar a tot arreu, a votar, a on poguessin, però arriben les imatges de Sant Julià de Ramis. I quan vam veure aquelles imatges, que va ser el primer poble que van atacar, el del president Puigdemont, vam pensar, jo, a dintre meu, vaig pensar, ai, la Volcroma, aquella que et va saltar de la taula, aviam si venen a Sant Joan de Vilatorrada. Jo vaig comentar si és a porta tancada la meva parella, perquè em sentia molt malament. I efectivament van venir, no van tardar gaire, abans de les 10 del matí els teníem allà, va ser el segon o tercer poble de Catalunya que van arribar. Quan van arribar, jo vaig intentar posar-me discret entremig de la gent, però em tenien supercontrolat. Arriba el comandament i em diu, usted, famosito, vinga per acá. La paraula famosito i arreglant-se la gorra no l'oblidaré mai, tampoc. I jo cap allà, la porta tancada del col·legi, i a través d'una risa, em sembla que aquestes imatges us deu haver arribat també. I em pregunta que volen entrar, jo li dic que no els deixarem entrar, que fem una protesta pacífica, que per tant no entren. I ella em diu que allò és il·legal, que és un referèndum il·legal i els tenim d'obrir pas. I jo li dic que no és un referèndum il·legal, sinó que nosaltres seguim les ordres del govern legítim de la Generalitat, és una festa de la democràcia i per tant nosaltres volem votar, només volem votar. Bé, sembla que marxen, i marxen i es van a preparar, però no ho sabíem això. Quina sort els advocats, però hi havia els advocats ja de justícia gratuïta que estaven un a cada col·legi, no sé si aquí a Tarragona també va passar, però allà estaven mirant com funcionava tot i van dir obriu la porta perquè no diguin que els hi hem posat una barrera. Només que sigui pacíficament i vosaltres amb el vostre cos, mans a l'aire, braços plegats sense contestar. Vam fer això, vam obrir la porta i van tornar. Quan van tornar,
el senyor, el comandant, el tinent aquell, em diu, continuen sus 13? Sí, sí, sí. Bé, tres passes enrere, veig que dona una ordre i entren a sac. I ja heu vist la resta de les imatges. M'arrenquen, em tiren a terra, amb el company, l'altre company, un bomber d'Euskadi que ens va venir a donar suport per terra, que el dia abans, exageradament, jo encara em pensava que era un país democràtic, el senyor diu, voy a poner unos pantalones tejanos esos más fuertes por si me tiran por el suelo la Guardia Civil, el que passava que ja ho va. Va. Au, va. De veritat, eh? Però ells tenen experiència, efectivament. Jo anava amb una calça molt petita i me la van trinxar. Ell, en canvi, amb els seus pantalons texans els va aguantar bé, eh? O sigui, que sabia de què anava, tot això. Sabia on anava. Bé, la repressió va ser tremenda, l'heu vist tots i totes. Però no van aconseguir endur-se les urnes d'aquest col·legi electoral. Quan van veure que no les aconseguien tibar, van decidir anar per la porta lateral del col·legi. 33 cops amb aquell ariet que porten, 33 cops, perquè hem mirat els vídeos moltes vegades. Entre un dels cops, amb una persona que resistia a l'altra banda de la porta, li enganxen el dit, que és un dels grans ferits que hi ha del referèndum que no reconeix el Zoido ni ningú, dels ferits imaginaris. Ha perdut tot el moviment de la falange i gràcies a la feina dels metges no ha perdut la falange, per sort, no li ha hagut d'amputar el dit, però ha perdut totalment el moviment i el té molt trinxat. Encara està de baixa, aquest senyor. Però tampoc va aconseguir res. Ah, una anècdota. Quan picaven els cops d'ariet, us tinc de dir que la porta estava oberta i s'obre així. És molt bèstia, eh? Però és que és així. Totes les portes de totes les escoles s'obren a fora, ho sabeu? Sí. O venien només per fer malbé el nostre mobiliari escolar, que pot ser, i demostrar-nos que ells tenen més poder, podria ser, val? O realment és que no. No arriben a més. El que diem aquí a Berlès els hi queda una neurona. Potser sí, no ho sé. Aconseguim salvar les urnes, marxen amb una cara d'enfadats de Déu, però al cap d'una estona ens arriben imatges dels pobles veïns, Fonellosa, Callús, i tornen a Sant Joan de Vilatorrada, a l'Institut Quercus. Al migdia, quan hi havia menys gent per votar, i els hi entren per dues bandes. Allà és terrorífic com els van atacar. A més, amb l'agravant, que quan ja tenien la porta, ja podien obrir la porta i entrar, en lloc de fer això, comencen a amallonar la gent per darrere i van i trenquen un vidre que no necessitaven perquè hi havia l'altra porta al costat, que ja la tenien oberta i la tenien controlada. Que això, els advocats, és la base de la defensa de que van anar a reprimir per reprimir. Reprimir per reprimir. Perquè ja la tenien, ja només tenien d'entrar. En canvi, van trinxar el vidre, van amallonar la gent per darrere, amb les porres per dalt, que no poden picar per dalt. Això no sé si ho sabeu, només poden picar... Sí, exactament. En canvi, els ataquen per dalt, els bombers defensant-ho com podien. Que fantàstics, els bombers, eh? Els bombers seran sempre nostres, eh? Trinxen una de les portes de l'Institut Quercus, entren a dintre i aquí apareix una altra de les imatges del dia 1 d'octubre, quan vola aquella cadira i cau un guàrdia civil. Tots l'heu vist. Sí. Doncs aquest senyor està també imputat per haver tirat la cadira i a més per la burguesia de l'Estat, que ara estan a Manresa perquè s'han personat contra tot el que està passant. Sobretot per això, perquè això ho consideren una agressió. Una agressió que és una lliure, és allò defensiu que tenim a dintre quan estàs impotent. Suposo que si tothom, si nosaltres ens haguéssim trobat allà dintre, també agafàvem el primer que trobàvem. No? Aquest acte impulsiu es considera agressió, perquè encara no es van inventar el terrorisme, sinó aquest senyor ja seria terrorista ara, no? Sí, sí, perquè està passant malauradament això. Bé, acaba aquesta repressió d'aquest dia. Al migdia sabeu tots que es va aturar. Vam acabar votant. Vam perdre dues urnes, que són les que ens van robar de l'escola Quercus, però tot i així, a Sant Joan de Vilatorrada, poble d'11.000 habitants, vam perdut dues urnes,
3.200 vots a favor del sí. Com mai, com mai. En un poble amb molta, molta immigració, amb molta, molta pluralitat. El 21 de desembre cal dir que Ciutadans va ser la força més votada. Però les tres forces sobiranistes els vam superar i altre cop vam estar a 3.500, llavors ens havíem pujat de vots, inclús, sumant-les. I Ciutadans es va quedar en 1.500. Però sí que va ser la primera força, això també s'ha de dir, malauradament. Ho explico perquè realment la gent de Sant Joan de Vilatorrada, com la gent de tot Catalunya, com els CDRs, que havien nascut el 20 de setembre, torno al 20 de setembre, perquè mentre jo feia guàrdia, em vaig emocionar molt quan per Via Laietana vaig veure baixar els estudiants i vaig sentir aquell crit per primera vegada de «Els carrers seran sempre nostres!». Em queien unes llàgrimes. En aquell moment sabia que estàvem guanyant, perquè totes les performances que havíem fet fins a llavors de l'11 de setembre ens faltaven els joves. Hi havia la gent gran, hi havia els pares de família amb les nostres criatures, però no hi havia els estudiants. Aquell dia van sortir al carrer els estudiants i van néixer els CDRs. Al meu poble, al CDR, vaig veure cares de gent que no els havia vist mai implicats políticament. Això em sembla que us hi trobeu arreu. Que heu començat a veure cares de gent implicada en el procés i que estan més actius i més vius que mai. I aquesta gent, els CDRs, jo també soc CDR, seran els que realment construiran la república. Perquè la república, cal dir-ho ben fort i ben clar, està proclamada, però l'hem pogut instaurar. Però estem dintre de la república catalana, que quedi ben clar i que el que ho hagi de sentir és digui la mentida. A partir de l'1 d'octubre, el dia 2 i el dia 3, quin dia el dia 3? Aquelles a Manresa quan vam passar per davant de la caserna on vam veure les cares de la gent que ens havia atacat dos dies abans, en aquell silenci i milers de persones. Aquell dia em sembla que vam perdre una oportunitat històrica que era el dia de proclamar, segur, segur, de proclamar i instaurar i ser valents. Però tindrem més de 3 d'octubre. I segurament ens tornaran a reprimir, però continuarem, i perseverem, i tirarem endavant. Aquell dia vam decidir que presentàvem una denúncia com a ajuntament i com a afectats de l'atac indiscriminat al nostre poble, a la Guàrdia Civil, i com a afectats els que havíem rebut. A mi em van donar 3 cops a la zona testicular. És les imatges que també m'heu vist a terra. Una em van encertar de ple. Aquell mal que et puja per tota l'espinada, i dius, uf, tan rebentat. Em van donar 3 cops més. Però ara hi poso el toc d'humor, no? S'hi ha de posar. Els altres 3 cops jo no m'han fet mal, perquè a mesura que vas baixant, com que estic grassonet, un dia que va bé estar grassonet. Això fa de coixí i va anar fent ping-pong. Ping-pong. Si no hi posem humor, no, realment van fer mal, eh? Sí, clar. Van fer mal perquè el blau era impressionant. Però jo vull posar l'humor perquè penso, com han dit abans el company, que hem de tenir aquests tocs d'humor. Bé, som els cansinos i no seguirem siendo. D'humor i sense provocar res, al contrari. Bé, doncs presentem la denúncia i quan nosaltres pensem que hi podrem anar com afectats, arriba aquella famosa denúncia de la Guàrdia Civil contra l'alcalde de Fonollosa, l'alcalde de Callús i el regidor de Sant Joan de Vilatorrada. I a mi no em posaven per què m'acusaven. I els altres dos era per desobediència, per aquella interlocutòria que havia enviat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya als alcaldes. Com que era alcalde, pensava de què m'acusaran. Vaig allà pensant que és per desobediència, surto aquell dia, sembla que està tot desmuntat, i dos dies després arriba l'informe de la Guàrdia Civil
en la qual m'apliquen ja els famosos delictes de resistència molt greu a l'autoritat, incitació a l'odi, lideratge tumultuós, perquè això està dintre de la resistència molt greu i és un agravant dintre de la resistència molt greu, i desobediència. I dic, ostres, sí que em vaig acumulant de delictes. Mare de Déu. Quan t'ho diuen, t'espantes. I tant. No us enganyaré. No. I a més els advocats em van dir, ara lliurement fes el que et convingui. Hi ha gent que pot frenar, pot deixar de fer activitats i centrar-se molt en defensar aquesta bestiesa. Però jo, si tu et sents fort, tiraria endavant, això em va dir el David Caselles, aquest advocat, perquè ells no pensen frenar. Diu, i menys quan nosaltres hem presentat un recurs a favor teu, i no sols l'he presentat jo, sinó que l'ha presentat el fiscal general de Manresa, que no veu cap delicte amb els meus actes. I en canvi la jutgessa ho desestima tot i fa una interlocutòria tan bèstia que us sonarà. Perquè deia algo així com, este señor siendo teniente de alcalde de su pueblo el día 20 de septiembre hizo una manifestación pacífica al lado de Guardia Civil con una nariz de payaso. En el supuesto que él no tuviera la interlocutoria, no puede afirmar que no tuviera información de que se realizaba un referéndum ilegal cuando había hecho esta protesta. Por lo tanto, en lugar de dejar paso a las autoridades para hacer el libre ejercicio de su función y a las autoridades judiciales llevarse las urnas, este señor se rodea, eso es molestia, de abuelos y de niños, y profiriendo proclamas independentistas, no permite el paso a los agentes judiciales. Por lo tanto, se le aprecia una incitación al odio, una resistencia muy grave a las autoridades y el delito de desobediencia, por lo que no cabe el recurso. Y pido que su causa pase a causa general contra el independentismo, perquè va veure que el fiscal no veia delicte en mi, que per tant el fiscal podia deixar-me lliure. Ostres, en aquell moment t'espantes molt. I penses, ai, ai, ara sí que ja et veus, uf, fins i tot el Lluís Puig, conseller de Cultura, m'envia un missatge i em diu, em fas patir molt, Jordi. Si ho veus pelut, perquè llavors ja demanaven 10 anys de presó, vens cap aquí, tens casa i jo et poso els meus advocats. El conseller de Cultura de la Generalitat, directament amb un missatge privat. No ho oblidaré mai. Va, un aplaudiment per tots ells, perquè és... Bé, la sorpresa final és que el dia 23 d'abril em convoquen a declarar. 23 d'abril, dia de Sant Jordi, eh? Que ningú pensi malament, era casualitat, eh? Dic Jordi, però és per casualitat, eh? La jutgessa no em va voler putejar ni molt menys. Gens, em va felicitar, sí. Els dies abans vam preparar, com mai, la defensa. L'excel·lent treball. Per això m'allargo una mica més, perquè realment jo mai havia viscut una situació com aquesta. Més de 70 preguntes tenia de respondre jo al meu advocat defensor. Vam agafar imatges de totes les protestes que hem fet arreu del món. Em va tornar a passar totes les imatges de l'1 d'octubre a Sant Joan de Vilatorrada, que tornar-ho a recordar, no sé si vosaltres heu tornat a mirar els vídeos, però quan els tornem a mirar, et torna a entrar... Bé, jo no vaig poder parar de plorar en aquell moment tampoc, preparàvem la defensa. I assajàvem les respostes. I em va acompanyar en un acte santpedor similar al que fem avui, perquè volia estar al meu costat, abrigar-me. L'advocat, eh? L'advocat defensor. Arriba el dia de Sant Jordi, la convocatòria general de CDRs. Mai a la vida podré retornar tot el que heu fet els CDRs per mi amb els nassos de pallasso. Gràcies eternes als CDRs.
comencen a haver-hi totes aquelles imatges de CDRs activats en diferents punts, davant de fiscalies, davant de jutjats, davant d'edificis públics. Aquella interlocutòria de fiscalia brutal, brutal, aquesta que hem llegit abans aquí, que feia fresa. I el CDR de Manresa demanant-me, et volem acompanyar des de la plaça Sant Domènec fins als jutjats, que són uns 100 metres. Aquells 100 metres abrigats per tantíssima gent, amb aquella dignitat i tothom amb el nas de pallasso, i arribar baix i veure tres furgonetes dels antidisturbis preparades perquè els havien activat d'aquella manera, antidisturbis dels Mossos. Però un dels Mossos que ens coneixien ve cap allà i s'acosta i diu: jo sé que no fareu res, però ens han obligat a tenir-los aquí. Feia fresa veure'ls, eh? Estaven preparats per atacar. Altre cop. I en aquest cas els Mossos, contra nassos de pallasso. És una bestiesa el que va passar aquell dia. A la una em convoquen per anar a declarar, surto, però entro amb tota la dignitat del món. Haig de dir que si no sigués per la gent no aguantaríem tot això. Aquí tinc un resistent, com és el Jordi Perelló, que el veig allà darrere, el mecànic de Reus, que també està... Si vosaltres no hi fóssim, seria duríssim entrar allà dintre, perquè és molt cru la fredor d'aquell seient davant només de la jutgessa, el teu advocat defensor i el fiscal, perquè hi vaig passar un cop. Però quan vas abrigant de tanta gent que t'estan impulsant, que t'estan portant fins a la porta, que em van donar de tot, mai a la vida m'havien donat tantes roses, són gairebé totes grogues. Estaves impulsat, impulsat. Sabies que allò, tenies aquell escalf, que era impossible, impossible, impossible aturar aquest moviment. I per això entres amb molta força. Entres a dintre, em va voler acompanyar una bona amiga, regidora també d'Esquerra Republicana de la ciutat de Manresa i advocada, que per tant podia entrar amb mi, perquè els altres advocats estaven fent declarar al Guàrdia Civil que havia comandat l'atac a l'escola Juncadella, que també declarava el mateix dia. Entrem allà dintre i ens trobem una altra de les imatges duríssimes del dia. El cap de Mossos de la Catalunya Central, que estava imputat també perquè es havia enfrontat a la Guàrdia Civil a l'escola Juncadella, i estava imputat per un delicte de desobediència. Ell no anava a la presó, no li demanaven presó, però sí que s'hi jugava la inhabilitació de càrrec públic per 4 anys, o sigui que perdia la feina. Ell tenia d'anar a declarar abans que jo, i encara no declarava, i estava allà sentat. I dic: però què ha passat? Després de l'abraçada intensa, perquè aquest senyor també, recordo el torno el dia 1 d'octubre, es va enfrontar directament contra els caps, em sembla que el va ser ell que els va aconseguir fer retirar, i només marxar, ells em va venir i em va dir: Jordi, vull que vinguis a denunciar aquest cas i et vull veure Mossos avui. Denuncia'ls, perquè això no hi ha dret. I a la tarda, quan vaig anar a denunciar, estava declarant, en aquell moment també va viure molt intensament la meva parella, la Carme, perquè no vam poder parar de plorar en aquell moment. Quan va entrar aquest, el cap de Manresa, obre la porta, la torna a tancar, m'agafa la mà i em diu: gràcies pel que estàs fent per Catalunya, nano. Aquestes paraules tampoc les oblidaré mai. Jo li vaig dir: no, gràcies a vosaltres, si sou vosaltres, jo només m'he posat en un significant nas de pallasso. I em va dir: no, tu has fet moltes més coses que el que et sembla. Però jo continuo pensant que només em vaig posar un nas de pallasso. Per què ho dic? Perquè no havia vist més fins allà, que ens teníem d'anar a enfrontar tots dos, un per inhabilitació i l'altre contra tots aquells delictes que em podien repercutir en presó si anaven a màxims 14 anys. Era una bestiesa. Sabia que aquell dia no ingressaria ni en preventiva perquè el fiscal no hi veia delicte, el fiscal de Manresa, però sí que m'hi jugava que em passessin a la causa general que he explicat abans. Mentre va allà, passa mitja hora, passa una hora, continuem estant amb el mosso i dic, vaig a dir a la gent que s'espera fora que puguin marxar perquè ens van dir: això s'allarga.
També ens van dir algú del jutjat, és bona senyal que s'allargui. Bé, doncs, aviso la gent, no cal que us espereu, ja us avisarem què passa i tornem a entrar als jutjats. Al cap d'una estona s'obre la porta d'allà on hi havia declarant el tinent que havia vingut a l'atac a l'escola Juncadella, surt primer el tinent, se'n va amb una punta al passadís, i ens venen els advocats i diuen, no heu d'entrar a declarar. I vam pensar, què? I per què? Que teníem de venir a la tarda, que se'n va a dinar. Penses, quasi ve a les 3, eh? Teníem de declarar a la 1 i cada ve a les 3. No hem de declarar, què ha passat, què ha passat? I em diu, no, arxiven la causa vostra. Què? Ostres. Una abraçada tan forta amb el cap de Mossos i plorant com a nens, i què ha passat i com ha sigut? I ens van dir, els hem apretat molt, els hem parat imatges, una darrere l'altra. Diuen, en el teu cas, per exemple, el dia hem dit amb el de la Guàrdia Civil, diu, quan vostè el crida famosito, per què dieu que ell s'erigia com a líder? Estava fent de líder, si el crida vostè, com el coneixia? I va reconèixer, que és una de les bestieses que estan passant ara, que ells havien vingut a Sant Joan perquè sabien que m'hi trobarien. O sigui que això és la primera demostració de que hi anaven a per mi. L'altra, li tornen a parar les imatges, segons m'explica l'advocat, i diuen, aquest home incita l'odi quan només li diu que... Diu, no, en cap moment. Ell va respondre molt correctament. I per què poseu això en l'informe? Llavors, aquí ve la bestiesa. Jo no he fet l'informe. L'informe va venir fet. I aquí és on ve tot això, perquè els advocats ara volen continuar endavant, no em vull allargar més perquè està començant a ploure, sí. Val? Però que aquests informes poden ser falsos, perquè van desmuntar l'informe de la Guàrdia Civil i la jutgessa diu, davant d'això, que veig que l'informe és fals, per tant, em veig obligada a arxivar el cas i no cal que entri ni el cap de Mossos, ni el pallasso, perquè no tinc res a acusar-los. Perquè aquest home ho acaba de desmuntar tot. Per tant, el tinent de la Guàrdia Civil desmunta un informe de la Guàrdia Civil que m'ha fet passar 2 mesos d'infern, de veritat, de veritat. Ara s'acaba perquè em sabria greu que ens estem mullant, però bé, ens mullem per la República, eh? Això no val la pena. Som gent que ens mullem per la República. Quan vaig sortir d'allà, vaig dir, continuaré anant per tot el territori, continuaré defensant, no passa res que jo ara... Bueno, sí que passa, que em sento molt més valent, molt més fort, perseverem molt més, i continuarem amb aquesta revolució de nassos, els nassos de pallasso, que tant els molesten, ara continuaré anant a on sigui, amb el nas de pallasso, tants cops com convingui, continuarem endavant, continuarem dient que això és una eina de pau, tal com vaig entrar allà dintre, pacíficament guanyarem i guanyarem la nostra República Catalana. Segur.